La lliça, mireu, ja ho veiem una mica aquí, la lliça és aquest pati clos que hi ha al davant d'algunes masies, concretament a davant de la façana principal, i que de fet fa com de distribuïdor general que condueix i permet accedir a diversos espais. Ara jo penso, per exemple, en la masoveria on havia viscut durant molts anys, 25 anys, que em permetia anar doncs, al galliner, als conillers, a les corts dels porcs, de fet una mica com aquí, als estables, és a dir, a les quadres de les vaques, i també és, de fet, un lloc que és un lloc de pas constant, i també escenari de moltes activitats. Vull dir, a casa, per exemple, hi matàvem el porc, posem per cas. Per a mi ha simbolitzat sempre un espai familiar i íntim, molt íntim, i al capdavall perquè és un espai que també combina el que és la idea d'obertura i de tancament, o sigui, d'entrada és un pati obert, vull dir, no té sostre, no té teulada, però alhora és un espai tancat. I a mi també em valia com a metàfora una mica sobre la condició humana, no? És a dir, els homes i les dones fins a quin punt decidim i podem fer les coses que volem. És a dir, una mica com una metàfora sobre la llibertat relativa que tenim. Per això m'anava bé aprofitar aquest espai. Jo penso que, de fet, el paisatge sempre imprimeix caràcter, sempre configura la personalitat de la gent. No és el mateix, em fa l'efecte, un espai obert a un espai tancat, un espai transitat, un espai intransitat, un espai habitat o un espai en què no hi ha gent. Jo diria que això acaba forjant una manera de ser. De fet, ben mirat, fins i tot ja en clau artística, posem en clau literària, fins i tot el paisatge acaba fornint un determinat llenguatge. És a dir, unes paraules que són les que són i que llavors utilitzem. I si pensem, no sé, en el camp de la pintura, doncs un paisatge també és un cromatisme concret, que per tant també pot passar a l'obra que s'ha de pintar. Per tant, penso que no ens n'escapem. De fet, hi ha una altra cosa que de fet supera això que diem, que és que en el fons som paisatge. Nosaltres som part d'aquest paisatge. Per tant, la relació és directa i jo diria que més íntima del que solem pensar. Jo en triaria un que de fet obeeix a un imperatiu, diguem-ne, biogràfic, que és el meu paisatge de turons, que és el meu Montrodon natal, és a dir, jo vaig viure 25 anys, un quart de segle, ni un any més ni un any menys, en una casa de pagès situada en aquest veral de la part baixa de Taradell, que és Montrodon, i la veritat sigui dita, jo havia estat molt feliç, doncs, corrent per dalt d'aquests turons, que són, que en diem terrers, nosaltres en diem terrers aquí a la Plana de Vic, però que són aquestes muntanyetes baixes, de color gris, que de fet collen tota la comarca. Aleshores, jo em quedo amb aquest paisatge, a més és molt bonic perquè, clar, la pluja també va creant aquests xaragalls que diem, o recs, per on s'escorre l'aigua, i a vegades també pels pins solitaris que hi saben arbrar, així com diguem-ne, pigallant tot el paisatge. És difícil. Verdaguer ho va fer, diguem-ne, amb una amplitud i amb una sapiència difícils d'imitar. Jo puc pensar en un poeta com Sergio Serrallonga, poeta i erudit, que al llarg de la seva poesia podem també trobar termes com torrents o rouredes, o fins i tot el terme lliça. Ara penso en uns poemes dels anys 70 en què apareix justament la paraula lliça. També un poema cèlebre seu, La roca del migdia de Sau, posem per cas, entre altres. I si he d'afegir un segon nom ara, també se m'acut Emili Teixidor. Bé, suposo que podríem anar dient altres noms,
Però jo diria aquest parell, no? El poeta Segimon Serrallonga i l'Emili Teixidor com a narrador. Som paisatge, el paisatge de les ninetes infantils. M'adono d'això quan, tot tornant al poble per Montrodon, sovint m'encongeixo davant del paisatge de terrers tan estimat dels meus anys més joves. És el que justament em va passar ahir, quan em vaig haver d'arrambar el cotxe en un trencant i pensar quina mena d'electricitat minuava estranyament. Eren només les 8 del vespre i el sol encara envernissava les carenes dels pujols grisosos que dominen aquest varal ensotat de Taradell i la majoria de pobles de la comarca. Els terrers solen collar a l'horitzó tota la plana de Vic, però també siluetegen prims i baixos, escadossers si cal, pels indrets més inesperats. Els podem veure emergint a manera de terraplè enmig d'un camp de blat, fent de paret el cantó ovegós d'un mas o bé deixant-se esmussar per l'aigua escassa del riu Gorrí. Els meus terrers, però, són només els de Montrodon, uns terrers de sang que enyoro profundament cada vegada que els contemplo. Mirats de Montrodon estant, ran dels camps segats o prop del riu d'aigua poquejant, aquests terrers tapen el poble sencer, el capciró del campanar inclòs, per molt que aquest s'esforci a viure més amunt. Entenc, pavese, perquè és el que em passa exactament a mi. Quan tinc els terrers al davant, sempre hi veig córrer pel damunt un nen. Aquest nen sempre s'escapa i torna, invariablement a mi. Em fuig rebent, frisós, els peus tocant-li el cul, sense que jo pugui fer res per aturar-lo. M'agrada que ho faci, però també el renyo després, quan torna. Si ja és ben bé estiu, el juliol, posem per cas, li dic que s'hi estigui més allà dalt dels terrers, fent allò que més li agrada, fer volar marietes cap al cel, trencar pinyons sota de qualsevol pi, admirar la bellesa d'algun escorpí enfadat o senzillament contemplar el varal agitat de cap a cap, atapit com mai, de màquines de segar, tractors i homes espitregats que no paren de feinejar pels camps.